La cooperativa agrícola del Prat s'ha estrenat al Gastronòmic Fòrum Barcelona, un espai de referència per al sector de l'alimentació a nivell internacional. La carxofa Prat és la protagonista de l'estand de la cooperativa amb dues novetats sobre la taula. Un paté picant, que se suma al paté normal que ja s'elaborava, i una crema de carxofa. He presentat la crema de carxofa i el paté de carxofa normal i el picant, perquè ho tinc que passar la mà a la gent que li costa fer les cremes a casa, que no costa tant, però bueno, nosaltres ja te la donem feta perquè arribis i te puguis gaudir una bona crema. Uns productes que s'han elaborat en col·laboració amb Espigoladors, una fundació que elabora productes a partir d'excedents alimentaris, com totes aquelles fruites, verdures i hortalisses que no es venen per no tenir un aspecte atractiu. D'aquesta manera es vol lluitar contra el malbaratament alimentari i s'aconsegueix un profit extra de les collites de la pagesia local. Aquests dos productes s'han fet amb excedents de la cooperativa agrícola del Prat, amb la qual tenim una relació molt estreta. Nosaltres tenim un obrador al barri de Sant Cosme del Prat de Llobregat, on donem-se unes oportunitats tant aliments com a persones, no? I fer aquest tipus de cremes formulant els productes, doncs, creiem que els hi dona molt més valor i posicionant també, doncs, la carxofa del Prat i el municipi del Prat de Llobregat. El Gastronòmic Fòrum Barcelona és una forma de posicionar el producte del parc agrari a altres mercats i donar a conèixer la tasca de la pagesia local, uns elements que consoliden el model agrari del Prat i del Delta en general. Sense el treball i la feina de gent com la cooperativa agrícola, que es preocupa de mantenir aquesta professió que és, sabem, molt complicada, doncs no tiraria, no funcionaria, no? Per tant, posar-ho en valor amb un stand com aquest, amb una exposició com aquesta, doncs creiem que és molt important i, per tant, doncs, tot el suport a la nostra cooperativa i als nostres pagesos. El fòrum coincideix amb l'inici de temporada de carxofa, tot i que encara falten setmanes per trobar-la en les millors condicions de gust i forma. Això si el temps canvia, perquè de moment la climatologia no fa pensar que la collita d'enguany hagi de ser gaire bona. Si arriba el fred, penso que per gener, desembre, gener, que ja comença a fer la seva forma de flor, perquè ara mateix la calor que tenim puja punxeguda com cada any, que no és nou, perquè ja portem des d'octubre que vam començar a collir i ara ja comencem, i conforme vagi fent fred la carxofa s'anirà contraent i el que surt de punta se foca a dintre i li farà el clotet que li falta a la carxofa. Són bones, però ara mateix tenen més, no s'aprofita tant. Per això, des de ja fa 3 anys, la pagesia de la cooperativa també ha començat a cultivar Green Queen Prat, una carxofa més resistent al canvi climàtic, però amb un gust menys dolç que la varietat tradicional del Prat. La plantació de Green Queen aquest any, nosaltres a la cooperativa hem plantat a la vora de 500.000 plantes blanca de Tudela, i de la Green Queen igual s'ha plantat unes 300.000. Està pujant la producció, perquè el que passa que és més rentable perquè no tens problemes de que se't morin les plantes, com el que està passant aquesta nit càlida d'estiu, que moren moltes plantes de Tudela. L'altra és més rentable, la de no tens problema d'herba. Encara és aviat per saber com anirà la temporada de carxofa. Tot i així, la cooperativa espera que millori la climatologia i els preus de la carxofa Prat no s'hagin de pujar.